del nazi i a tots els que organitzen aquests actes del 50 aniversari, per haver-me oferit el plaer de tornar a ser a l'institut. Però no, este, jo vaig estar en el vell, però este és l'institut. El plaer d'estar així amb vosaltres per explicar-vos tot això. Jo vaig a parlar-vos, com ha dit Ignasi, de l'univers amb Ulleres Ràdio. Anem a fer un tour per l'univers amb Ulleres Ràdio. I vosaltres direu, xic, això de les Ulleres Ràdio, què és? Doncs alguna cosa, en uns minuts ho veurem. Resulta que des dels albors de la nostra civilització, des del pensament de la nostra civilització, fins ara fa uns 50 o 60 anys, no fa molt d'això, tota la informació que ens venia de l'univers, tota la informació, era en forma de llum. Llum a la que són sensibles els nostres ulls, llum de les estrelles, dels planetes, de les galàxies. Si vos mostre una foto de la nostra galàxia, de la Via Làctea, en llum visible, això és el que veiem. I continuem veient en llum visible. Però, en la segona meitat del segle passat va haver una revolució transcendental en l'astronomia. Va començar tot un món nou en l'astronomia. Per què? Perquè la tecnologia que vam adquirir ens va permetre començar a observar l'univers no ja en llum visible, sinó en altres tipus de radiació. I així vos mostro algunes imatges de la mateixa galàxia, la nostra Via Làctea, però d'aquestes noves formes de radiació que vam començar a observar durant la segona meitat del segle passat. Rajos X, infraroig proper, infraroig llunyà, ones de ràdio... I per a la nostra sorpresa, l'apariència de l'univers és radicalment diferent quan l'observem en rajos X, en ràdio, etc. Canvia de forma sorprenent la forma, l'apariència de l'univers. I tota aquesta nova informació que ens arriba en aquestes altres longituds d'ona, que anomenem longituds d'ona de la radiació electromagnètica, tota aquesta nova informació, per suposat, ens aporta respostes a noves preguntes i ens aporta una informació essencial sobre com funciona l'univers. Podem aprendre coses, però podem descobrir objectes que ni tan siquiera imaginàvem que existien i podem començar a entendre millor l'origen de l'univers, el destí de l'univers i el nostre propi origen, l'origen del sistema solar, etc. Tal com us mostraré ara en unes quantes diapositives. O sigui, jo del que vaig a parlar-vos fonamentalment, podríem divertir-nos molt parlant de rajos X, de rajos gamma, etc. Però el que vaig a centrar-me és en ràdio, perquè aquesta és la part de l'astronomia a la que jo em dedico, la radioastronomia. I abans de parlar-vos d'aquest tour, abans de fer aquest tour per l'univers ràdio, anem a deixar-me uns minuts per a que vos parli una mica, només per damunt, de la tecnologia. Dels aparells que utilitzem per a captar les radioemissions que provenen de l'espai exterior. Només uns quants minuts parlant d'això, però veureu que és un tema fascinant també. El nivell de tecnologia que tinguem avui en dia per observar l'univers en ràdio. I després, una vegada fem això, ja farem un tour. Mirarem uns quants objectes curiosos i veurem les respostes a unes quantes preguntes que la radioastronomia ens ha permès obtenir en les últimes dècades. Bé, bàsicament, la radioastronomia té un gran problema quan la comparem amb l'astronomia tradicional, l'astronomia de la llum visible. I el problema és comú per a tots els dispositius òptics. Vosaltres tingueu smartphones, si tingueu càmeres d'aquestes de fotos, CCDs, tot dispositiu òptic, siguen els vostres smartphones, les vostres webcams, etc., o un telescopi, tot dispositiu òptic, els vostres ulls també són dispositius òptics, sofreixen una limitació fonamental. Quan observeu un objecte molt petit, un objecte compacte, a través d'un dispositiu òptic, per exemple un telescopi, la imatge que obteniu d'aquest objecte, la imatge que obteniu no és una representació exacta, sinó que està emborronat. Els dispositius òptics s'ofereixen del que anomenem difracció, i això el que fan és que els objectes compactes no es tradueixen en una imatge compacta, sinó que s'emborronen. No tenim una resolució infinita. I a mesura que augmenta el tamany del vostre dispositiu òptic, a mesura que la vostra càmera reflex té un objectiu més gran, doncs la resolució que som capaços d'obtenir és més alta. A dispositius més grans, millor resolució. I aquesta difracció també depèn de la longitud d'ona, de quant llarga és l'ona que estem observant. De manera que longituds d'ona més llargues es tradueixen en menor resolució. Ho podeu veure així. A mesura que s'allarga l'ona, les imatges es fan més i més i més borroses. Per suposat que tenir dispositius més grans sempre ens ajuda. Com veieu així, aquesta imatge és menys borrosa que aquesta. Però, quan se n'anem a les ones de ràdio, que són milers o decenes de milers de vegades més llargues que les de la llum visible, la cosa ja se'n va de mal.
la resolució que tenim és milers i decenes de milers pitjor, de vegades pitjor, que la dels telescopis òptics. No tenim resolució suficient per a poder observar les estrelles, per a poder distingir entre una estrela i l'altra, perquè les imatges són massa borroses. Per culpa de la difracció, les zones de ràdio són massa llargues. Entonces, la solució primera a la que vam pensar va ser construir radiotelescopis grans. Quan més grans, millor. Quan més grans, més resolució. El que vos deia abans, quan el telescopi és més gran és la resolució. Si teniu Effelsberg, en Alemanya, 100 metres. Així teniu Green Bank, en Estats Units, 110 metres. Però què passa quan volem construir telescopis massa grans? Els que apareixen altres problemes que no tenen res que veure amb la difracció, que també són, comencen a ser importants, no? Quan els telescopis són massa grans, doncs passa el que passa, quan intentes manejar-lo bé. Entonces, de quina manera podem lluitar contra la difracció i resoldre aquest problema de la resolució de l'astronomia? Doncs una manera fabulosa. És una solució intel·ligent, elegant, és preciosa. És un truc matemàtic. Un truc matemàtic senzill que ens permet obtenir resolució utilitzant telescopis xicotets. Si en lloc d'utilitzar un telescopi enorme, de quilòmetres de diàmetre, utilitzem diversos telescopis separats per una distància gran i combinem les senyals d'una manera particular, utilitzant un poquet de matemàtiques, som capaços de sintetitzar, de simular, de generar un telescopi de tamany equivalent al de la màxima separació entre les antenes, entre els radiotelescopis. És a dir, en lloc d'utilitzar un telescopi enorme, agafem telescopis molt més xicotets, els distribuïm al llarg del planeta Terra, combinem les senyals que arriben a totes les antenes d'una manera, utilitzant aquest truc matemàtic, que s'anomena correlació, i a partir d'ahí podem sintetitzar un telescopi del tamany equivalent a tot el planeta Terra. És a dir, som capaços d'utilitzar aquesta tècnica que s'anomena interferometria de molt llargades, aquestes són les sigles en anglès, Very Long Baseline Interferometry, i utilitzant aquestes antenes distribuïdes per tot el planeta, podem sintetitzar un telescopi del tamany d'un planeta sencer. De manera que la resolució que som capaços d'obtenir és més gran, molt més gran, inclús que la de l'òptic, que la que tinguem en l'òptic. Perquè vos feu una idea, així vos poso uns quants números, ¿vale? Per a fer-vos una idea de la resolució que som capaços d'obtenir. La resolució que avui en dia puguem obtenir amb VLBI, que és la tècnica que jo utilitzo en radioastronomia, aquesta combinació de totes les antenes arreu del món, és equivalent, fixeu-vos, del nivell de detall de les imatges que jo obtinc en un dia al diari, és equivalent al tamany d'una piloteta de tenis sobre la superfície de la Lluna vista des de la Terra. La pròxima volta que eixiu al cel nocturn i veieu la Lluna, intenteu imaginar-vos la piloteta de tenis allà, en la Lluna. O el que és el mateix, intenteu imaginar-vos que vosaltres aneu a la Lluna i sou capaços de distingir una piloteta de tenis de la Terra. Aquest nivell de precisió, aquesta resolució, som capaços d'obtenir-la avui en dia amb VLBI, amb interferometria de molt llarga. És impressionant. I de fet, això és només el començament. Avui en dia n'hi ha radiotelescopis en òrbita al voltant de la Terra, que ens permeten sintetitzar antenes inclús més grans i obtenir millors resolucions. Una altra cosa que també és fascinant és la sensibilitat que som capaços d'obtenir amb VLBI. Així vos posen uns números, ¿vale?, que no tenen molt de sentit, però vosaltres no feu cas d'aquests números. Només vaig a fer-vos una comparació perquè vos doneu compte de la sensibilitat de VLBI. Fixeu-vos, penseu en el telescopi més gran del món avui en dia, Arecibo, que té 300 metres de diàmetre, està en Puerto Rico. Doncs bé, si Arecibo es posa a observar ara mateixa una font de 0,1 miljanskis, que miljanski és la unitat que utilitzem nosaltres en l'astronomia, diguem que és una font que està en el límit de detectabilitat de VLBI. Una font d'aquesta energia, Arecibo tardaria 3.000 anys observant dia i nit sense parar, 3.000 anys observant aquesta font, per a poder captar l'energia equivalent a la que allibera un graner d'arena quan el solteu des d'una altura d'un metre. Agafem un graner d'arena, el solteu des d'una altura d'un metre, i l'energia que allibera quan fa pum sobre terra és l'energia que Arecibo necessitaria 3.000 anys per a captar de l'espai exterior provinent d'una font de 0,1 miljanskis. És increïble. Si feu això amb el dit, l'energia que heu alliberat fent això
és molt superior, moltíssimes vegades superior a tota la energia captada per tots els radiotelescopis del món durant tota la història. La sensibilitat que tenen aquests aparells és increïble. Possiblement són els aparells més sensibles fabricats en tota la història, els radiotelescopis. Però això és la situació d'avui en dia, que ja és impressionant. Però el que ve dels pròxims anys és encara més impressionant. El telescopi ALTA, Atacama Large Millimeter Array, que ara mateix està construint-se, el projecte en el que estic treballant ara en Suècia, estic col·laborant en el projecte ALMA, i el Square Kilometer Array que es construirà en Sud-àfrica en els pròxims anys, ens permetran arribar a unes sensibilitats de nanojanskis. Un nanojansky és moltíssimes vegades, com podeu, si sou de ciències haureu estudiat el milimicronano, ¿vale? Estem parlant de milions de vegades més petit que un nanojansky. Arecibo ja no estaria 3.000 anys observant aquesta font d'un nanojansky per a captar l'energia del grano d'arena. Estaria observant centenars de milions d'anys per a captar aquesta energia. Imagineu-vos la sensibilitat. I la resolució també augmentarà moltíssim en els pròxims anys. Hi ha un altre projecte que s'anomena Event Horizon Telescope, en el qual també estic treballant, que combina ALMA amb altres telescopis del món i que ens permetrà arribar a microsegons d'any. Un centenar de vegades, unes quantes desenes de vegades, més que la resolució actual del dia a dia. Ja no estem parlant d'una piloteta de tenis sobre la Lluna, estem parlant d'un granet d'arròs de la Lluna. És increïble. Aquesta resolució ens permetrà veure per primera vegada, obtenir la imatge directa per primera vegada, com el nom del telescopi indica, de l'horitzó de succés d'un forat negre, en concret el forat negre que hi ha al centre de la nostra galàxia. I és l'objectiu principal d'aquest projecte internacional, fer la primera foto directa d'un forat negre. Imagineu-vos quan l'obtenim. Serà la primera foto directa de les fronteres de l'espai i del temps, tal com els entenem d'acord amb la teoria de la relativitat general d'Albert Einstein. Una foto de les fronteres de l'espai i del temps. Imagineu-vos la de coses que podrem aprendre quan estudiem això, com es mou, com evoluciona, etc. És que m'avorrone de pensar-ho. I això està a uns quants anys de distància. Aquell de vosaltres que vulgui dedicar-se a l'astronomia començarà a fer la tesi doctoral quan això ja estigui en ple funcionament i en ple rendiment. Això és el futur immediat de l'astronomia, de la radioastronomia. Event Horizon Telescope, ALMA i SK. És un bot tremendo comparat amb la sensibilitat i la resolució que tinguem. Però ja acabat d'avorrir-vos parlant de tecnologia, ara anem a parlar d'astronomia, de radioastronomia. Què fem amb aquesta tecnologia? Quins objectes observem i què aprenem? Va fer el tour per l'univers ràdio. I m'agradaria començar per el començament, parlar-vos de les guarderies estel·lars, els llocs on naixen les estrelles i els llocs on naixen els sistemes solars, com el de nosaltres, com el nostre Sol i el nostre planeta Terra i nosaltres mateixos, que provenim tots dels mateixos llocs, dels núvols moleculars. Així us mostro una imatge molt bonica, de l'òptic, d'una nebulosa molt famosa, que és la de Cap de Cavall. Molts de vosaltres la coneixereu. Per a que vos feu una idea del tamany d'això, per a que vos feu una idea de com de gran és això, un píxel d'aquesta imatge, un píxel, té el tamany de tot un sistema solar. No estic parlant del tamany del Sol, no. El sistema solar sencer. Sol més planetes, caben dins d'un píxel d'aquesta imatge. Per fer una idea del tamany que té això. És impressionant. Així vos poso una altra imatge que és molt famosa, una imatge del Hubble Space Telescope, d'una part de la nebulosa de l'Àguila. Això als astrònoms ens agrada anomenar-ho els pilars de la creació. Les estrelles estan nascent així, en aquests llocs brillants que veieu així al final. ¿Vale? Aquests fenòmens que s'anomenen trompa d'elefant, que creen els pilars de la creació. No? I, de nou, vos recorde, un píxel de sol té el tamany d'un sistema solar. Perquè veieu el tamany d'estos mitjos. I així vos mostra la nebulosa d'Orió, la famosíssima nebulosa d'Orió. M42, que ara en el cel d'hivern és visible molt fàcilment, perquè si per la nit intenteu veure Orió, i la nebulosa a ull nuet es pot veure, es pot distingir. Fixeu-vos en les estrelles que estan naixent. Així hi ha estrelles molt massives, molt joves, i així hi ha estrelles un poquet més velles. I és un procés en contínua evolució. Estan contínuament naixent estrelles i sistemes solars d'aquests nous moleculars. És un procés continu, no acaba.
Així que tinc una foto que és preciosa, també, d'uns quants fotos moleculars. Així està Cap de Cavall, la nebulosa de Cap de Cavall, i així està la nebulosa d'Orió. I així tenim el cinturó d'Orió. Aquells que sàpien un poquet de constel·lacions, podreu localitzar-ho molt fàcilment en el cel de la nit. Si esta nit no està nuol, doncs pugueu mirar. Sí, vosaltres direu, Ivan, no vés a parlar-nos de radioastronomia, tot això són imatges en l'òptica, on està ràdio? Què podem aprendre de ràdio? Bé, ràdio ens aporta una informació essencial. Ràdio ens permet saber de què estan fets aquests núvols moleculars dels quals naixen les estrelles i els planetes. Per què? Perquè la pols i el gas que omple aquests núvols moleculars està molt gelat, està molt fred, està a temperatures inferiors a 200 graus baix cel, 200 graus Celsius baix cel. I en aquestes temperatures tan baixes es produeix, bueno, vosaltres que sou de ciències ho sabreu, les línies espectrals, vale, dels àtoms i de les molècules que estan ahí, vale, que estan emetent en ràdio. Estan tan fredes, tan gelades, que emeten les seves línies espectrals. Les línies espectrals, perquè tingueu una idea, és una espècie d'empremta dactilar que ens permet saber quines són les molècules que estan ahí emetent-les. Les línies espectrals ens permeten saber de què estan fetes les coses sense anar allí a agafar una mostra i veure de què estan fetes. Ens permet saber de què estan fetes les coses sense tocar-les. Mirar-les de lluny, vale? I gràcies a ràdio, vegem així, és un exemple de les línies espectrals que vegem des d'Orió, des d'aquesta zona, en ràdio. Ahí n'hi ha milers de línies que ens donen una informació molt detallada dels materials que n'hi ha ahí. Vos puc dir, no només n'hi ha aigua, o monòxid de carboni, o diòxid de carboni, també hi ha molècules complicadíssimes. Teniu un montó de materials orgànics ahí, teniu alcohols, teniu, inclús cafeïna i teïna. Si agafeu un tros de núvol molecular, doncs podeu fer una infusió, també. La cafeïna del cafè i la teïna. N'hi ha sucres. Hi ha un montó de materials orgànics. Que vos recordes, són els materials que estaran presents quan es formen els planetes al voltant de les estrelles que estan naixent. En aquest sentit, tot el material que n'hi ha ací, en el planeta Terra, incluït el material que fa aquest ordinador, el material que fa a vosaltres mateixos, els cervells, els vostres cervells, els vostres cossos, les vostres mans, tot el que fa, tot el que construeix el sistema solar, inclús a vosaltres mateixos, vàrem ser en el passat llunyà, fa milers de milions d'anys, vàrem ser part dels núvols moleculars. Un muntó de molècules que n'hi ha ahí, i de les quals va néixer el Sol i tots els planetes i la vida. El material que ens forma a nosaltres és pols d'estels. En el passat llunyà vàrem ser pols d'estels. I un resultat molt bonic en aquesta direcció, que ara vos vaig ensenyar, un resultat que vaig tenir el plaer de revisar quan treballava amb aquestes dades d'ALMA, que es va publicar l'any passat en una revista prou important. Va ser un descobriment tremendo, perquè va ser la primera vegada que vam detectar en un núvol molecular, no en qualsevol lloc concret, no en qualsevol lloc d'un núvol molecular, en un lloc molt concret i molt especial. En aquesta regió d'ací està naixent, en aquests moments està naixent un sistema solar amb una estrella de tipus Sol. Un sistema solar molt paregut al de nosaltres. I en aquest sistema solar en formació van trobar glicoaldehida, que és una substància que, d'acord amb l'exobiologia moderna, és essencial per a la formació de sucres complexos com la ribosa, que es troba al nostre codi genètic, en l'ARN. És un dels blocs fonamentals de la vida. Aquesta va ser la primera vegada que vam veure una molècula essencial en el lloc adequat i en el moment oportú. Ingredients essencials per a la possible existència de vida en un futur llunyà, quan hi ha ja planetes completament formats així. Qui sap si en el futur llunyà d'ací 5.000 milions d'anys, quan el nostre Sol rebenta en una gegant roja i es carrega el planeta Terra i desaparega la vida en el nostre sistema solar, així haurà aparegut de nou la vida. Així, bueno, hi ha altres llocs, però ara sabem que així té totes les papeletes per a en un futur llunyà poder haver vida, un sistema solar amb vida. Un resultat molt bon. Així vegeu un exemple d'una estrella molt jove que està formant-se en Orió, la nebulosa d'Orió, i com vegeu l'estrella està rodejada d'una cosa obscura, que no es veu en el visible, la llum no deixa veure el que està passant ahí. Aquesta cosa obscura és el que anomenem un disc protoplanetari, és pols. D'aquesta pols aniran formant-se planetes poquet a poquet. I el que ens permet ràdio és precisament veure el que està passant. I el que és oscur en la llum visible, el ràdio brilla. Aquesta pols és brillant en ràdio. I així us mostro un exemple del que passa quan observem en ràdio. Aquestes estrelles joves que tenen planetes formats
És un exemple molt famós d'una estrella que té un planeta en formació. Fornalhaut, que va ser observada en Balmer, i vegeu aquest anell d'ací, que hi ha rodejat a l'estrella, està produït per un planeta molt jove, que està pegant-li voltes i està replegant la pols que queda per a fer-se més gran. Va fent-se més gran poquet a poquet, va replegant la pols en cada òrbita i va creixent. És una estrella que està formant un planeta, almenys un. Sabem que este, això és un planeta, igual n'hi ha més, que encara no hem vist, però això és clar, és una senyal clara d'un planeta que està formant, s'està replegant la pols. I aquesta és la pols que puguem veure en ràdio. Per tant, ràdio ens ajuda no només a saber de què estan fets els núvols moleculars, que és una informació molt important, materials orgànics molt complexos que hi ha ahí, en els núvols, esperant a formar part dels planetes, i pot ser de vida, sinó també ens ajuda a saber com es formen els planetes, com estan creixent a poc. Bé, ara ja hem parlat de les estrelles joves, de les guarderies estel·lars, anem a l'altre extrem, les estrelles velles. Què passa quan una estrella ja s'ha fet vella? Bé, doncs per uns processos que no vaig explicar-vos, quan l'estrella ja arriba a una certa edat, comença un fons, comença a convertir-se en una gegant. Pot augmentar el seu tamany moltíssimes vegades. De fet, el Sol, el nostre Sol, quan arribi a aquesta etapa, arribarà a agrandar-se tant que es tragarà a Mercuri, a Venus, a la Terra i possiblement a Mart. Perquè us fa una idea, se'l tragarà tot. ¿Vale? Destruirà el planeta Terra, quan s'unfle d'aquesta manera. ¿Vale? I quan aquestes estrelles s'unflen d'aquesta manera, comencen a expulsar el material de les capes més externes i generen un vent, el que anomenem un vent estel·lar, molt dens, molt ràpid, que de fet és el vent estel·lar que enriqueix de química els núvols moleculars. Tots aquestes molècules que n'hi ha allà dalt en els núvols moleculars provenen d'ací, de les estrelles gegants que els van expulsar. Els van sintetitzar en el seu interior i quan es van unflar, els van expulsar perquè es mesclaren amb els núvols moleculars. D'aquesta manera, penseu que quan el Sol destruïsca la Terra i comença a expulsar el material que formava la Terra i comença a mesclar-se aquest material de nou en els núvols moleculars, tota la matèria que ara està formant-nos, aquesta matèria que en el passat remot era pols d'estels, tornarà a ser pols d'estels. Des d'aquest punt de vista, nosaltres som pols d'estels en estat de transició. Hem sigut, fa 5.000 milions d'anys, tornarem a ser d'ací 5.000 milions d'anys. Som pols d'estels en estat de transició. I encara ens queden moltíssimes coses per aprendre d'aquestes estrelles gegants que estan emetent aquests vents tan potents. Hi ha molts misteris així. Hi ha estrelles que en teoria no haurien de tindre vents tan potents, però els tenen, per mecanismes que encara no entenem. I estem intentant averiguar millor com funcionen aquests mecanismes. És un dels temes, diguem, en anglès, un hot topic, un tema calent, no? De l'astrofísica actual. És entendre millor aquests vents. Perquè són vents importantíssims per entendre millor com funciona l'univers. Sense aquests vents no podria haver vida. Perquè aquests vents són els que enriqueixen els núvols moleculars de molècules complexes que després possibiliten l'existència de vida en els planetes que estan formant-se. Així us mostro un exemple de què ens permet fer ràdio, la radioastronomia, en l'estudi d'aquestes estrelles. Ràdio, per supost, ens ajuda a veure les línies moleculars de les molècules que van per ahí expulsant-se. Això són dades reals, eh? Això no és ninguna simulació que s'ha inventat algú. Això són dades reals observades en ALMA, d'una estrella en la constel·lació d'Escultoris, i això és monòxid de carboni. ¿Vale? Almenys permet saber com s'estructura el vent estel·lar que està expulsant aquest monòxid de carboni. Hi ha altres molècules que n'hi ha ahí, però això és en concret és monòxid de carboni, perquè hi ha moltíssimes altres molècules. I entendre millor com s'estructura això ens permet saber millor quins són els mecanismes que afavoreixen aquesta expulsió de vent tan dens i tan ràpid en aquest tipus d'estel·lar. I així us mostro una estrella que a mi m'agrada molt, que és RS de Capricorni, en la constel·lació de Capricorni, que vam observar fa uns anys per a tratar de caracteritzar les capes aquestes de vent que s'expulsen i vam trobar una cosa que no s'esperava, totalment inesperada i sorprenent. Vam descobrir, al voltant de l'estrella, això és l'estrella i això és monòxid de carboni, vam descobrir una envoltura de vapor d'aigua que tenia una densitat i una temperatura tan grans que no hauria d'estar allà. És termodinàmicament inestable, no hauria d'estar allà. Però com és possible que estigui? Hi haurà altres mecanismes. Personalment crec que hi haurà alguns camps magnètics per allà que possibilitarà l'existència de la Sol mitjançant uns mecanismes magnetohidrodinàmics i tal. Però bé, de moment els nostres models estan fallant i no ho podem explicar. Això és perquè us feu una idea de les coses que encara ens queden
per saber. Quan més observem, més coses noves descobrim que no podem explicar i que hem de modelar i tratar d'explicar. És un tema que està viu, no és un temari que està ja escrit. És una cosa que està evolucionant, que vosaltres podeu participar en el futur a pues, anar ampliant aquest temari, el temari dels vents de les estrelles gegants. Bueno, i anem ja a parlar, ja una vegada ja hem passat aquesta etapa de gegant, una vegada ja l'estrella ja ha expulsat tot el material que havia d'expulsar, què passa entonces amb l'estrella, quan ja és tan vella, no? Quan ja ha evolucionat tant? Doncs poden passar dues coses. Si l'estrella no és molt massiva, és normaleta com el nostre Sol, al final acaba convertint-se en el que anomenem nebuloses planetàries. Tot aquest material que ha anat expulsant l'estrella comença a adquirir formes molt boniques. Una geometria preciosa, poble de colorins, tal. És una manera molt bonica de morir, no és com una floreta, no? Que té el seu color i va apagant-se poquet a poquet, va perdent lluminositat i al final s'apaga. I ahí en el centre queda el que anomenem una enana blanca, que és bàsicament carbó. És carbó molt dens, és un diamant del tamany d'un planeta. El que queda ahí? Les enanes blanques són diamants del tamany de planeta. Una enana blanca i tota la nebulosa, això és el vent que va anar expulsant, que va prenent forma. Va estructurant-se, va prenent forma, de manera que encara no entenem molt bé. Crec que els camps magnètics estan de nou ahí fent algun rol, però bueno, de moment encara no ho sabem a ser ni cert. És preciós, aquestes nebuloses planetàries. Les flors còsmiques, com les anomenem abans. No? Tots aquests colorits, així teniu la enana blanca, el diamant del tamany d'un planeta. I què ens aporta la radioastronomia quan observem aquests objectes? Les nebuloses planetàries, els cadàvers estel·lars, el que queda després de tota l'etapa de gegant. Doncs, en les etapes, diguem, les primeres etapes de formació d'aquestes nebuloses, així hi ha un munt de pols, la pols que ha anat expulsant l'estrella. Aquesta pols, de nou, ens tapa l'estrella que n'hi ha darrere. No podem veure en el visible què li està passant a l'estrella. Però si observem en ràdio, ràdio ens ajuda a veure a través de la pols. La radioemissió travessa la pols i arriba als nostres telescopis. I a partir d'ahí podem observar l'estrella. Tot aquest quadre d'ací té el tamany de Sol. És la zona central d'aquesta nebulosa molt jove, que s'anomena CRL-618. És una nebulosa així molt especial, que té moltes coses xules per ahí, i l'hem observat en ràdio. I gràcies a això podem saber què està passant-li a l'estrella, quins són els mecanismes vents ionitzants, que anomenem nosaltres, no? que estan fent que expulse de forma tan efectiva aquesta pols i aquest gas. I això és essencial per entendre l'evolució estel·lar, la història dels estels, perquè això és una etapa molt important, l'evolució dels estels. Això està enriquint tot l'univers de química que possibilitarà l'existència de vida. Per tant, és un tema essencial, central en l'astronomia i en l'exoprologia. I ja al final ja vaig a parlar-vos també, però no al final, encara no és el final. De què es passa als estels quan són més massius? Vale? Quan no són tan massius, quan són com el Sol, acaben convertint-se en nebuloses planetàries i van morint-se poquet a poquet, van apagant-se. Però quan les estrelles són molt massives, després d'aquesta etapa de gegant, el que passa és que, lluny de morir-se tranquil·letes, el que fan és que exploten. Veguen una pepina? Vale? I poden arribar a brillar més que milers de milions d'estrelles juntes. Una explosió que allibera una quantitat d'energia inimaginable. Poden arribar a convertir-se en els objectes més brillants de tot l'univers. Durant unes setmanetes són les més brillants de tot l'univers. Són unes explosions tremendes en les quals entren en joc teories que avui dia estan en el límit del nostre coneixement. La teoria quàntica de camps, la relativitat general, la possible teoria de la gran unificació, tot està ahí prenent un rol que encara no acabem d'entendre bé, i que, per supost, si anem observant-les, doncs, anirem descobrint cada vegada més coses d'elles. Així que us mostro alguns exemples del que queda després d'aquesta explosió tan gran, el que anomenem el remanent de la supernova. Què ha quedat ahir després d'aquesta explosió? Aquestes són supernoves que han explotat en la nostra galàxia. Així està la supernova de Tycho, que va veure Tycho Brahe, la de Kepler, que va veure Johannes Kepler. Potser, van tindre sort els dos, en tan poc de temps veurem dos supernoves. Vale, així tinguem la dels xinesos, la de Remorosa del Carran, que té mil anys. Vale? Això són alguns exemples de remanents vells. Com queda l'estrella, o el poc que queda de l'estrella després d'uns quants segles, després d'haver explotat la supernova. No? Per suposat, aquestes supernoves són l'única manera coneguda, l'única manera que coneguem avui en dia,
d'enriquir l'univers d'elements més pesats que el ferro 56. És a dir, tots els elements de la taula periòdica que estan més enllà del ferro 56, sabem, puguem dir a ciència certa, que provenen de supernoves. Vale? Quan aneu al laboratori de ciències, agafeu un metal pesat i dieu, mira, això ve d'una supernova. Vale? És l'única manera d'enriquir l'univers d'aquest tipus d'elements. I de nou, què ens permet la ràdio? Què ens permet la radioastronomia averiguar d'aquests objectes? Doncs bé, una cosa prou important, perquè aquests remanents són vells. Vale? Comencen a brillar molt en l'òptic, les estructures del xoc, l'expansió, allà són vells. Però quan són molt joves, l'única manera de veure com s'expandís el xoc en l'etapa, diguem, més extrema, l'etapa on totes aquestes teories de quàntica de camps i tal estan jugant un paper important, quan la supernova és molt jove i per tant és molt xicoteta, això d'ací seria una pilota de bàsquet sobre la Lluna, vale? I una supernova que va explotar en la galàxia M81, que està a 11 milions d'anys llum de distància, ací, està molt lluny, per tant necessites una resolució enorme per a veure-la. Ràdio, com dic, la gran resolució de la radioastronomia ens permet veure com s'expandís la supernova pocs dies després de l'explosió, durant anys. Els primers anys de l'expansió de la supernova, els més importants, podem dir, per a entendre com succeeixen aquestes explosions, només són observables amb la radioastronomia. La radioastronomia ens permet veure com s'expandís aquest xoc, com va penetrant en l'espai aquest xoc d'aquest tipus d'explosions còsmiques. Ja, una volta hem vist ja tota l'evolució estel·lar, més o menys, vale? Anem a parlar d'un tipus d'objectes que a mi és que em lleven la son. A veure, em lleven la son i tampoc vol iniciar ara. Ahí està. I els forats negres supermassius. Són monstres. Són els objectes més exòtics i més llunyans que som capaços d'observar. Forats negres supermassius. Són objectes que avui en dia, fa molt de temps no ho sabien, però ja en els últims anys anem ja assabentant-nos, de que es troben al cor de pràcticament quasi totes les galàxies de l'univers. Allà on hi ha una galàxia, és quasi segur que en el centre, en el cor mateix de la galàxia, hi ha un forat negre supermassiu, o més d'un, per haver-ne dos, un orbital gros. Vale? En el centre de la nostra galàxia també hi ha un forat negre supermassiu. I en totes les galàxies pròximes sabem avui en dia que hi ha forats negres supermassius. Són forats negres que tenen masses de centenars o inclús milers de milions de sols. Imagineu-vos agarrar milers de milions de sols com el de vosaltres, posar-los tots ahí ben juntets, ben empaquetats, apretar-los perquè es convertisquen en un forat negre. Objectes compactes. Compactes de masses de milers de milions de sols. És impressionant. Són uns titans. ¿Vale? Uns titans. I de vegades aquests objectes, per sort dels astrònoms, perquè si no, no podríem observar-los, de vegades emeten potentíssims dolls de partícules. Uns dolls de partícules, vale, que solem anomenar indigestions, vale, perquè el forat negre està tragant-se un munt de material que li arriba del gas i la pols que té prop, i de vegades en quan, en lloc de tragar-se'l del tot, doncs hi ha una fracció que, pum, i es dispara en perpendicular. És com si fèrem el rom, no? La indigestió del forat negre que acaba expulsant part d'aquest material a unes velocitats tremendes. Perquè vos fem una idea, això és un forat negre molt conegut, que és Cygnus A, i la galàxia, que potser tindreu una idea del tamany d'una galàxia, de igual un centenar de milers d'anys llum, és un bitxo gran, ¿vale? La galàxia és això, és una cosa d'aixina xicota. ¿Vale? Això d'ací, aquestes estructures que veieu ací, que venen del forat negre que hi ha al mig, això té un tamany d'una fracció de milió d'anys llum. La llum tarda igual un milió d'anys en anar d'ací a ací. I com sabeu, la llum pot pegar diverses vegades, 7 i 8, al món durant un segon. Imagineu-vos la distància que pot recórrer en un milió d'anys. Això és immens. Aquests dolls de partícules, que encara no sabem molt bé com es produeixen, però que podem observar amb molt detall, és el que surt d'aquestes forats negres. Uns mecanismes que encara no entenem molt bé. Bàsicament perquè és molt difícil veure l'origen d'aquests dolls de partícules. Podem veure quan ja estan formats, quan estan propagant-se, però no podem veure quan estan formant-se, que és el que volem veure per entendre per què existeixen, per què estan ahí i per què són com són. No? Podem veure només quan ja estan formats, però no quan es formen.
Per què? Doncs perquè per fer-ho, per poder observar ahí dins què està passant en les immediacions del forat negre i com es forma aquest doll, han d'observar a unes freqüències ràdio i en unes resolucions altíssimes. De fet, això és un dels objectius de l'Event Horizon Telescope, del que us parlava abans. Obtenir aquesta resolució de granet d'arena sobre la Lluna, granet de arròs des de la Lluna, vale, per poder veure amb detall suficient què està passant en les immediacions del forat negre i com es forma aquest doll de partícules. I el de les freqüències és bàsicament perquè les immediacions d'un forat negre són unes regions tan extremes que les zones de ràdio es bloquegen, no? No hi ha manera de veure a través, és com si fos una paret que no deixa passar la radioemissió. Però si la radioemissió és de freqüència molt alta, aleshores sí que pot atravessar aquesta paret i llavors la podem veure. Aleshores la estratègia és observar les freqüències molt altes per poder veure a través i poder veure què està passant en les immediacions del forat negre i a resolucions molt altes, per supost, per poder veure l'estructura. Així mos porta una animació bonica. Són, de nou, això no és una simulació feta en un ordinador, això són dades reals, de VLBI. ¿Vale? Això és la piloteta de bàsquet sobre la superfície de la Lluna. ¿Vale? I així veiem un forat negre. El forat negre estaria més o menys per així. ¿Vale? Tota aquesta part d'ací, que és on naix el doll, és invisible, i només podem observar a partir d'un cert punt, quan ja la radioemissió pot atravessar el doll i arribar als nostres telescopis. Tota aquesta part d'ací, que és la regió, diguem, interessant, ¿vale?, és invisible. Necessitem anar a freqüències molt altes per observar. I com veieu, doncs, aquestes indigestions, ¿vale?, van sortint del forat negre, ¿vale?, i van desplaçant-se a velocitats altíssimes. Això d'ací és el mateix que ací, però en polarització. És una radiació polaritzada, falta de veure. Mira, perquè vegeu com evoluciona en temps real, bàsicament, aquestes indigestions com van propagant-se pel doll de partícules. I ja per finalitzar, us mostro una petita pel·lícula d'una trampa que vam fer nosaltres, amb el telescopi ALMA. Vam utilitzar el telescopi ALMA, que és capaç d'observar aquestes freqüències tan altes que fan falta, aquestes freqüències tan altes que ens permeten veure què està passant en l'origen del doll de partícules. Vam observar el que li va passar a un forat negre. Per suposat, no teníem la resolució. ALMA no té la resolució, té la possibilitat, perquè observa aquestes freqüències, però no té la resolució. Però el que vam fer nosaltres va ser una trampa, un truc matemàtic que ens va permetre obtenir resolució d'on no hi ha. I ens vam utilitzar per això el fet que aquest forat negre d'ací, en aquesta imatge això seria el forat negre, té entre ell i la Terra una galàxia que actua com a lent gravitatòria. La gravetat que genera aquesta galàxia és capaç de curvar els rajos de llum que venen del forat negre, de manera que en lloc de veure una sola imatge del forat negre, n'hi veiem diverses. Així teniu, aquest és el nom del forat negre, ahí està la galàxia, i quan nosaltres mirem el forat negre des de la galàxia, la gravetat que genera la galàxia genera dues imatges. Curva la llum de manera tal que veiem el mateix forat negre repetit. Veiem dues imatges. I el que és important d'ací també és que una imatge està retrasada respecte de l'altra. Aquesta d'ací, la llum que ve d'aquesta imatge arriba 27 dies abans que aquesta. És com si tinguérem una màquina del temps. Podem veure aquesta imatge i podem veure com era el forat negre 27 dies abans. És com una màquina del temps. I comparant, ahí està la clau del truc matemàtic, comparant una imatge amb l'altra, som capaços d'obtenir la resolució del no hi ha. El que vam fer va ser comparar els colors en ràdio. Estic parlant de radiocolor, una cosa una miqueta rara, no? Com canviar el color en ràdio d'una imatge comparada amb l'altra. I el que vam veure és que hi ha canvis de colors acompanyats de rajos gamma. Aquestes coses blanquetes d'ací, aquestes luminetes, són radioactivitat que venia del forat negre, al mateix temps que canviaven els colors. Una cosa ben curiosa, ¿vale? Els colors canviaven, al mateix temps que canviaven veiem que el forat negre es feia radioactiu, venia un munt de rajos gamma d'allà. I la manera en què ho vam poder explicar finalment va ser com un event, ¿vale?, en el que el forat negre estava introduint nou material dins de l'origen del doll de partícules. És a dir, vam ser capaços de veure per primera vegada la senyal provinent del material entrant dins del doll. L'origen del doll de partícules, i aquest punt tan especial que tots estem esperant veure amb l'Event Horizon Telescope. Vam poder veure la senyal que venia d'allà. No vam poder veure la imatge, però vam poder deduir mitjançant aquests trucs, no?, de comparar una imatge amb l'altra, vam poder veure la senyal clara provinent d'allà. I el que sabem és que d'allà
quan entra el material dins del doll, per alguna raó, també es fa radioactiu, comença a emetre un munt de rajos gamma. Allí està, en la base està passant algo, en la base del doll de partícules, que està fent que el forat negre emeta un munt de rajos gamma. I en això estem, estem intentant averiguar per què això succeeix, com es produeix aquesta injecció de material dins del doll. I això seria el que podríem dir la frontera del coneixement de l'astrofísica de forats negres. Com es formen aquests dolls de partícules i com el forat negre és capaç d'expulsar el material des del disc d'acreció, del disc que utilitza per alimentar-se, fins a aquests dolls. Aquesta seria la primera senyal clara del procés mitjançant el qual es forma aquesta indigestió en el doll de partícules. Bueno, i si no m'he fet massa tard, així que us dono algunes reflexions finals, un sumari de la xerrada, vale? Bàsicament el que m'agradaria que vos quedàreu és que hi ha moltes finestres per observar l'univers, no només la llum visible, hi ha altres moltes maneres, ràdio, rajos X, inclús neutrins, ones gravitatòries, en el futur proper, als seus 20 anys, podrem observar ones gravitatòries molt bé, i cadascuna d'aquestes finestres ens aporta una informació complementària, diferent i important per a entendre millor l'univers. En aquest sentit, l'observació de l'univers en ones de ràdio, que és el que vos ha donat ara un sumari molt per damunt, ens permet saber, per exemple, com es formen i evolucionen els objectes més comuns del cosmos, les estrelles. De què estan fetes les estrelles i els planetes. Què passa després, quan es fan velles, quan comencen a emetre aquests vents. I també es permet, des de les nubes moleculars de la gent de la vida fins, com heu vist, els forats negres més llunyans, que també som capaços de veure i veure els fenòmens que estan passant ahir, el que està produint. La radioastronomia també està a punt, a puntet, d'experimentar uns avanços tecnològics fascinants. No només ALMA, que ja està parcialment funcionant, que en els propers 2-3 anys estarà ja a velocitat de crucero, estarà ja a ple rendiment, sinó l'SKA en la pròxima dècada, l'Event Horizon Telescope en els pròxims anys. Tot això, més o menys, quan vosaltres acabeu la carrera de física. Quan comenceu a fer el doctorat, més o menys tot això estaràs començant a rodar i a ben rodar. La milloria en la sensibilitat i la resolució va ser... Ahir hi ha un munt de pinxos que encara no hem vist i que estan esperant-nos perquè els observem. Al igual que va passar fa 40 o 50 anys quan vam descobrir els dolls de partícules que no sabíem ni que existien, ahir hi haurà un munt de coses noves que tampoc sabem que existeixen ara i que ho sabrem en el futur pròxim quan comencem a observar-les, no? Amb aquestes noves sensibilitats i resolucions. I ja per acabar del tot, m'agradaria acabar amb una cita que a mi personalment m'ha inspirat moltíssim durant els meus anys d'astronomia, una cita de Carl Sagan, que diu que som la forma en què l'univers descobreix l'univers. Som la matèria del cosmos contemplant-se a si mateixa, penseu-ho bé. Cadascun de nosaltres és un minúscul trosset d'univers que ha pres consciència de si mateix. A l'estar explorant l'univers, esteu explorant-vos a vosaltres mateixos. El material que vos forma és univers. Tots nosaltres som univers. Des d'aquest punt de vista, estudiar l'univers és un viatge per descobrir-nos a nosaltres mateixos, més enllà de la humanitat, com a part de l'univers. Moltes gràcies a tots. Ens pot aportar, la que més detalls dels objectes ens pot aportar és, amb diferència, la radioastronomia. A nivell de detall, els objectes xicotets que pots arribar a restringir, de moment, avui només podem obtindre-ho a aquest nivell de precisió de detall amb la radioastronomia. Moltes gràcies per haver vingut a sentir a Ivar.
¿Puedo tornar a clase? Pues todo el tiempo, ¿no?